Estem molt contents d'haver participat en aquesta campanya, ja que, a part dels valors de la competició, vull dir, aquest any hem practicat altres qüestions com el companyerisme, com el saber fer, com el de no ser tan important el de guanyar, sinó el d'estar tot l'equip junt, els valors, l'educació, tot això importa, i a vegades importa molt més que el competir i guanyar. Ha sigut un plaer i ha sigut un bon aprenentatge doncs, poder compartir aquesta experiència del Més que Esport. A part de la part futbolística, que ens dediquem nosaltres a millorar les tècniques individuals de jugadors, ens ha servit per a crear millors persones i treballar les relacions personals i la relació entre iguals al nostre club. I suposo que de cara al futur doncs, ajudarà tant a mi com als nous entrenadors a millorar en aquest aspecte. Campanya Més que Esport em sembla una cosa super interessant de cara als nanos, perquè a part d'aprendre futbol, que això ja porten anys fent-ho i els agrada molt, doncs crec que com a persona, com a valors, doncs els ajudarà molt amb la seva vida, amb el seu futur, i que és molt important, i que tant nens com a pares de que siguin feliços i tinguin un bon futur a les seves vides. La campanya Més que Esport és una campanya en la que, a part de jugar a futbol, aprens valors, aprens també a empatitzar-te amb els altres i a sentir-te com els altres quan falles o fas alguna cosa malament. Hem estat treballant i fent jocs per aprendre i ens ho hem passat molt bé.